El contracte proposa que la societat Mongofre World Heritage llogarà Mongofre nou per un període de 30 anys renovable per altres 30 amb un lloguer anual de 120.000 euros. L'arrendatari farà una inversió de 5 milions per dedicar l'emblemàtica finca a l'explotació turística, agropecuària i activitats socioculturals. En el cas de que aquí a 30 anys no renovés el contracte, la fundació l'indemnitzaria amb més de 5 milions d'euros, una xifra que segons els hereus del mecenes la fundació no podria assumir i per tant aquesta passaria a mans de Dimitri Sturza. Per això anuncien accions judicials en contra de l'arrendament. El meu pare volia que Mongofre fos un lloc de trobada de tots els menorquins, que fos un centre cívic i cultural, i crec que vendre-ho amb una altra persona doncs fa malbé tot aquest objectiu que tenia el papà. Actualment hi ha dues empreses culturals que comercialitzen estades literàries i pictòriques a la finca que han estat informats per la gerència que en qualsevol cas les activitats d'enguany no es veuran afectades. Aquest 2016 continuem fent els nostres tallers. Fins ara no tinc cap queixa de la Fundació, ens han tractat sempre beníssim i bueno, estem fent tallers des del 2011, vol dir que hi ha una relació ja, i bueno, em va avisar una mica, evidentment, per això. Pues... L'acord que finalment prengui el patronat de la Fundació haurà de ser ratificat pel protectorat de fundacions depenent de la Conselleria de Transparència del Govern.